Aquesta serà l'amplada de les noves voreres del carrer Girona i aquest serà l'asfalt que d'aquí poques setmanes trepitjaran els vehicles. Tres mesos després de l'inici de les obres, ja s'han completat 450 metres lineals del carrer i amb un simple cop d'ull es constata el bon ritme de les obres. I això que molta de la feina queda amagada sota el terra, amb els serveis d'aigua, llum, gas i fibra òptica instal·lats i endreçats. Avui el govern municipal ha fet balanç d'aquests primers mesos del projecte. La valoració és positiva. Estem satisfets del ritme de l'obra, però també estem satisfets de com s'ha desenvolupat s'ha desenvolupat l'obra, no? malgrat doncs, tot el que ha suposat haver d'executar l'obra, no? de detalls de circulació. De... Durant aquest temps s'han fet diferents reunions de seguiment de les obres amb els veïns, uns protagonistes que també es mostren satisfets amb l'evolució del projecte hem quedat també meravellats, parats, sorpresos del bon funcionament d'aquesta empresa. Possiblement que n'hi haurien moltes que ho farien tant o, o millor, però aquesta ho està fent per als veïns molt bé. Els veïns destaquen la rapidesa amb què l'Ajuntament ha engegat un projecte de reforma que ells mateixos van demanar. La ciutat és un projecte col·lectiu i afortunadament no es decideix només en aquest hemicicle. S'ha de decidir molts indrets. A vegades decideix prenent un cafè, eh, parlant de moltes coses i generar una, idea que llavors es va movent i que eh, ajuda en aquesta transformació de la ciutat. A partir de dilluns, les obres se centraran en completar tota la vorera de Ponent i acabar l'asfaltat de la primera meitat del carrer.